Bé, bona tarda i benvinguts a aquesta nova sessió de veus titulada De què parlem quan parlem de viatges de gènere a la salut. Eh, Avui tenim l'oportunitat de parlar amb unes ponents de molt luxe i molt nivell que després us presentaré, però abans volia donar la benvinguda i presentar el president del Col·legi de Farmacèutics de Barcelona, que pujarà a adreçar-nos unes paraules de benvinguda. Jordi Casas, si us plau, endavant. Bé, doncs, bona tarda a tothom. Per mi és un plaer un dia com avui, amb aquesta sala tan plena, donar-vos la benvinguda a aquest acte, com ja s'ha comentat i es veu aquí, no? Sobre biaix de gènere en la salut. És veritat que aquest tema, últimament se n'ha parlat més, però avui l'acte, aquest debat, anirà especialment per entendre exactament de què es tracta quan parlem de biaix de gènere, especialment en el món de la salut, i per què especialment fins ara, quan això ja es va identificar, ara farà uns 30 anys aproximadament que ja se'n parlava, no s'ha posat sobre la taula i especialment un cop identificat i posat sobre la taula quines són les mesures o les solucions que es poden fer per transformar-ho i fer que al sistema sanitari això no passi. M'agradaria també destacar i sobretot agrair aquí a la Fundació Grup 7, en aquest cas, que és amb qui hem coorganitzat aquest acte, i que, sobretot, des de la Comissió d'Igualtat de Gènere del Col·legi de Farmacèutics de Barcelona, que va ser una comissió que es va constituir ara ja fa uns anys, i dintre dels objectius de la creació d'aquesta comissió era visibilitzar i sensibilitzar amb aspectes com precisament el biaix de gènere, ha estat molt enriquidor aquesta col·laboració amb la Fundació Grup 7 per dur a terme aquesta activitat d'avui. Com sabem, ja dèiem, no? La pràctica professional de qualitat com a farmacèutics i com a sanitaris només és possible des de l'evidència científica, i en aquest cas sabem que dintre de l'evidència científica hi ha molts aspectes que són imprescindibles per garantir la seguretat, l'efectivitat i l'equitat, especialment dels tractaments que dispensem i recomanem. I tot això, a més, s'extrapola no només als assajos clínics, que potser és dels aspectes que més se'n parlarà o més se'n coneix, però també són totes les diferències que hi ha amb diagnòstics, amb retards amb la detecció de patologies, amb la invisibilització del dolor femení, l'impacte del gènere en la salut mental o la manca de dades específiques que comprometen la qualitat assistencial. Per això és important fer aquest tipus d'actes, creiem, sobretot veient la repercussió que ha tingut, que des d'aquí fa goig veure la sala així de plena, i també tots aquells que ens acompanyen en streaming. I finalment també posar en relleu que a l'acabar aquest acte comptarem amb la presència de l'honorable consellera, senyor Eva Menor, consellera d'Igualtat i Feminismes, al qual la seva presència en aquest acte posa encara més de manifest la importància i la prioritat institucional, social i política i la rellevància d'aquest tema. Moltes gràcies de nou per ser aquí, i ben segur que tot el que es parli avui ens ajudarà a ampliar la mirada i qüestionar tot allò que d'alguna manera donem per fet, i sobretot com a sanitaris transformar la pràctica professional i la manera que entenem la salut. Moltes gràcies. Molt bé, seguidament li demano, si us plau, que pugi a Susana Bleyer, que és la presidenta de la Fundació Grup 7. Endavant. Gràcies. Bona tarda a totes i a tots. Benvingut, president. Moltes gràcies per acollir-nos i coorganitzar amb la Fundació Grup 7 aquesta taula rodona, on 4 dones expertes, molt expertes, ens parlaran de biaixos de gènere en el món de la salut, de la mà de l'amiga i periodista Ariana Bellver. Gràcies a totes per la vostra generositat.
i per la tasca que feu per visibilitzar aquesta problemàtica que afecta especialment a les dones, però que des d'un punt de vista més general té conseqüències personals, socials i econòmiques. Permeteu-me un minut per presentar la nostra fundació. Aprofitem que estem en aquesta casa que ens acull avui. La Fundació Grup 7 es va constituir fa gairebé 40 anys per 7 dones, empresàries i professionals que van veure que es necessitava l'empenta de la societat civil per remoure, per crear ponts entre les institucions públiques i generar propostes d'acció que milloressin la nostra societat. Actualment, a Grup 7 som prop de 30 dones que compartim aquesta filosofia inicial i l'adaptem als temps actuals. Creem espais de reflexió, com és aquest format de veus, on persones expertes en matèries diverses, però totes elles d'interès social i econòmic, puguin compartir les seves idees, les seves inquietuds i generar així propostes d'acció. És a dir, no es tracta només de reflexionar, sinó de sortir amb idees que puguem posar tots en pràctica. Fundació Grup 7 som una fundació, però som un grup independent de dones divers, sense cap mena de vinculació política i sense cap mena de subvenció pública que recolzi a l'assoliment de les nostres finalitats. La nostra fundació, com no podia ser d'altra manera, té visió de dona i vol actuar com a lobby. És a dir, que aquests espais de reflexió generin no només debat, sinó també propostes dirigides cap a les persones o institucions responsables de garantir, com deia el president, que la nostra societat serà cada dia més justa i equitativa. Per aquest motiu, enguany, centrarem les nostres activitats en seguir el camí encetat al nostre país per la doctora Carme Valls i Llobet, a qui totes hem d'agrair la seva lluita contra la invisibilitat de la salut de les dones al món de la medicina. Des de les fases preclíniques, passant pels biaixos a l'hora d'interpretar la nostra simptomatologia específica i determinar quins són els millors tractaments. Avui podrem gaudir de la 10a sessió de veus, d'aquest format, d'aquest cicle que ens serveix per donar visibilitat a dones expertes en matèries concretes i molt variades. Hem tractat des de la indústria 4.0, el malbaratament alimentari, la relació entre robòtica i humanisme, la ciberseguretat, la cultura, el cinema, la indústria del mar o, dissortadament, també la problemàtica de l'Afganistan. El component social de la taula d'avui està ben clar, però també l'econòmic, que la professora d'Economia, la doctora Judith Vall, ha quantificat en un potencial de creixement del PIB del 1,7% mundial si s'eliminessin aquests biaixos. Tot i així, podran dir que les dones seguim vivint estadísticament més que els homes, però dissortadament no tots amb la qualitat que la medicina ens podria donar si s'apliqués sense biaixos, començant per la recerca privada i acabant en les polítiques públiques. Sense més, moltes gràcies també a les entitats amigues que han fet difusió d'aquesta trobada, com l'ODE, la Fundació Catalunya Cultura o la Coordinadora Catalana de Fundacions. A tot l'equip del col·legi, perquè ha sigut un plaer organitzar-ho, un luxe, tot ha anat molt bé i estem encantades d'estar aquí. També a tot el grup, a l'equip de Grup 7, encapçalat per la Teresa, que que ha fet enllaç que ha fet que tot rotllés, que ha fet que tot anés molt bé, a l'Àngela, a l'Olga, i a tutti quanti que han fet possible l'èxit d'aquesta jornada ja només pel nombre de persones que esteu aquí per escoltar per aquest tema. Moltes gràcies per la vostra assistència i disfruteu molt del que ens han de contar. Molt bé, moltes gràcies. Moltes gràcies, president, presidenta. Realment fa goig veure la sala així de plena, a més de les 70 persones que ens acompanyen per streaming, que a més els vull demanar que també tenen opció a través del xat de poder-nos fer arribar totes aquelles preguntes quan acabi la taula. Bé, doncs ara és el moment de convidar a les ponents que pugin a la taula, la doctora Maria Antònia Manques, excap del Servei de Farmàcia de l'Hospital de la Santa Creu i Sant Pau, presidenta de la Societat Catalana de la Salut en perspectiva de gènere, de sexe i gènere, la doctora Blanca Coll Vinent, que és metgessa adjunta del Servei d'Urgències de l'Hospital Clínic, vicepresidenta de la Societat Catalana de la Salut en perspectiva de sexe i gènere, la doctora Gemma Parramon, cap de la secció de psiquiatria
de l'Hospital de la Vall d'Hebron, membre del Consell Assessor de Polítiques de Gènere al Departament de Salut i vocal de la Societat Catalana de Salut en perspectiva de sexe i gènere, i la doctora Carmina Comas, que és cap de servei d'obstetrícia de l'Hospital Germans Trias i Pujol, vocal de la Societat Catalana de Salut en perspectiva de sexe i gènere. Benvingudes a totes quatre. Ah. Bé, comencem, esperem una mica de consellera, però fem una mica d'introducció dels vostres currículums, perquè ho he dit així molt ràpid, i també per posar una mica en context el nivell que tenim aquí. Allò que a vegades és aquest síndrome de la impostora, no? De que doncs, si estiguem més o menys validades per poder parlar dels biaixos i el que significa. Bé, començarem, bueno, us dic una mica desordenades, però per la doctora Gemma Perramon, que és metgessa especialista de psiquiatria, després d'haver completat la residència a l'Hospital Clínic de Barcelona i doctora en psiquiatria per la UAB, amb menció cum laude, cap de la secció de psiquiatria d'enllaç, i així com coordinadora de la unitat mental perinatal de l'Hospital Universitari Vall d'Hebron de Barcelona. Combina l'activitat assistencial amb la recerca UVHIR, a veure si dic bé, de l'Institut de Recerca del Vall d'Hebron i amb una docència com a professora associada a la Universitat Autònoma de Barcelona. A més, la seva trajectòria professional s'ha centrat en psiquiatria d'enllaç i en els trastorns mentals de la dona, amb àmbits que ha desenvolupat una tasca clínica, investigadora i docent. És membre de moltes comissions, bueno, La veritat és que enhorabona perquè realment ha format part de la Junta de diverses societats científiques, expresidenta de la Societat Catalana de Psiquiatria, Salut Mental, i actualment formes part de la Junta de la Societat Catalana de la Salut en perspectiva de sexe i gènere. Benvinguda. La Blanca Coll Vinent, doctora en Medicina i Cirurgia a la Universitat de Barcelona, especialista en Medicina Interna i Urgències, com dèiem, és metge d'urgències de l'Hospital Clínic de Barcelona, màster en gestió hospitalària i serveis sanitaris per la UB, experta universitària en lideratge femení, professora acadèmica, mèdica acadèmica, bé, també membre de la Comissió de Violència Intrafamiliar i de Gènere de l'Hospital Clínic durant 20 anys i autora de més de 100 articles en revistes científiques internacionals i nacionals. La Maria Antònia Mangues Bafalluy també és doctora en farmàcia per la UB, especialista en farmàcia hospitalària, Advanced Diploma del Clinical Pharmacy Teaching de la Universitat de Leeds, màster en gestió hospitalària i serveis sanitaris de la Universitat de Barcelona i de l'Hospital Clínic, directora del Servei de Farmàcia, Hospital de la Santa Creu i Sant Pau. Jo no. Jubilada, perdó. Però, bueno, ho has estat. 23 Per anys. això, que ja com si ja ho portes dintre. Professora associada de farmàcia, també has estat, i presidenta de la Comissió de Salut i Gènere de l'Hospital de Sant Pau i Santa Creu, coordinadora, bueno, mèrits de l'Ordre Civil de la Sanitat, acadèmica numerada al Reial Acadèmia de Farmàcia, sòcia de mèrit del col·legi, o sigui que també Déu-n'hi-do. I la doctora Carmina Comas, també doctora en Medicina i Cirurgia de la Universitat de Barcelona, especialista en obstetrícia i ginecologia, subespecialitat de Medicina Fetal. Ets cap de servei d'obstetrícia a l'Hospital Germans Trias i Pujol de Badalona des del 2017, màster en gestió hospitalària. No em vull deixar res, però és que... No? Professora mèdica... Bé, sí, membre de comissions de deontologia del Col·legi de Metges, membre de la Junta Directiva de la Societat Catalana de Salut, Sexe i Gènere, autora de més de 130 articles. O sigui que, com podeu veure, estan més que acreditades, no?, per poder generar un debat molt interessant. Bé, tal com deien els dos presidents, que just ara han sortit a buscar la consellera, clar, al final el tema del biaix de gènere té moltes aristes, no? Al final no només és pròpiament la salut, sinó també investigació, l'economia. Llavors, per posar una mica en context, m'agradaria una mica centrar-ho en dir de què parlem quan parlem de biaix de gènere, no? Perquè a vegades es pot malinterpretar o
focalitzar-ho en una cosa molt concreta, però no sé, m'agradaria que des de la vostra perspectiva, i començant, si vols, per tu, Blanca, que ets la primera que reps una pacient amb una sintomatologia que sovint doncs, es pensen que és una cosa i després una altra, explica'ns una mica, si us plau. El biaix de sexe i gènere és no tenir en compte el sexe i el gènere de la persona que tenim al davant a l'hora d'exercir, en el nostre cas, la medicina o una farmàcia. És a dir, a l'hora de fer una assistència sanitària. Llavors, vol dir no tenir-ho en compte en tots els aspectes. Des del moment en què ens comuniquem, que ja el gènere pot contribuir a que tant el gènere del sanitari com el gènere de la persona que tenim a davant pot contribuir a que ens comuniquem de manera diferent, com els símptomes que presenten, la resposta al tractament, el pronòstic, des del principi fins al final, qualsevol punt de la cadena sanitària pot estar influenciada pel sexe i el gènere. Llavors, no tenir-ho en compte és un biaix de gènere. I habitualment no ho tenim en compte perquè fem un model únic, la medicina està descrita com un model únic, que habitualment és el model masculí, i això fa que no personalitzem prou i no fem prou bé la medicina. Llavors, la idea és millorar això. Gemma, si vols tu, des de la teva també perspectiva, segur que et deus trobar pacients amb alguna sintomatologia que les deriven cap a psiquiatria i potser és alguna més gros, no? Sí, com deia la Blanca, no? Els biaixos de gènere en salut impacten a tots els nivells i a totes les especialitats, no? El que passa que coneixem més, no? Aquests biaixos amb algunes especialitats i amb d'altres no és que no hi siguin, sinó que encara no les coneixem. I amb salut mental doncs, en tenim moltíssims que agrupen el que ja ha introduït la Blanca, no? Ja des del diagnòstic, no? Com apareix la persona davant nostra, que segons el tipus de comunicació que hi tinguem podem arribar a una conclusió o una altra, no? Jo sempre explico l'exemple, no? Que és molt habitual que una dona utilitzi també una comunicació en què hi ha més factors emocionals, no? Que ens pugui dir que té un dolor però que ha coincidit amb que a casa té més feina o que hi ha algú de la família que ha emmalaltit. En canvi, un home és fàcil que ens digui tinc dolor aquí, no? Llavors, clar, el fet de posar tot aquest component més emocional fa que els mateixos professionals tinguem més tendència, no?, a veure aquella persona amb un problema psicològic, no? Tampoc no estem parlant de res greu, no? Però sí que la manera ja només comunicant-nos, no? I a partir d'aquí ja podem trobar molts altres biaixos, no? Amb el diagnòstic. Utilitzem també dreceres diagnòstiques, l'heurística. Pensem que és més, de forma inconscient, evidentment, pensem que és més fàcil encertar si diagnostiquem de depressió a una dona que a un home, per exemple. Llavors també hi ha aquest sobrediagnòstic, i podríem anar analitzant cada punt de tot el procés terapèutic i trobaríem molts biaixos. Maria Antònia, a nivell de farma, què suposa un biaix de gènere amb la salut? El més important és que els fàrmacs globalment, si em dones un segon, s'han estudiat amb homes. Cada cèl·lula del nostre cos és genèticament diferent. Amb les dones és XX i amb homes és XY. És que tenim cossos diferents. Llavors, el New England, que els que esteu a la sala sabeu molt bé, la revista biomèdica top, el Nature més segurament, però vaja, ha demanat disculpes per aquest fet. Porta 200 anys editant-se amb un factor d'impacte altíssim i ha dit ho volem corregir, ho hem fet malament, hem perpetuat aquest biaix del que parlàvem. Jo quasi em desmaio el dia que vaig llegir allò, dic, ostres, si ho diu el New England... Déu-n'hi-do. Ja n'estava convençuda abans, però increïble, em sembla molt gran això. Llavors, què passa? Que cada cèl·lula del nostre cos és diferent, el ronyó funciona diferent, el fetge funciona diferent, no absorbim igual els medicaments, el buidat gàstric és diferent. Llavors, un cop rebem el medicament, que per cert, rebem el que s'ha estudiat amb homes i moltes vegades és excessiu, alguna vegada pot ser insuficient
No es pot generalitzar, però moltes vegades és excessiu. Llavors, aconseguim en sang nivells plasmàtics diferents. I llavors, tant la seguretat com la efectivitat del medicament, que es va estudiar en unes condicions diferents i amb la meitat de la població masculina, diríem, doncs no encaixen sempre. I llavors, ara ja hi comença a haver evidència i s'hi posen números a aquestes diferències, però que això arribi a la pràctica clínica encara no és present, és futur. Esperem que sigui proper. Però encara és que tampoc els assaigs estan ben dissenyats i si em dones més temps ja ho explicaré. No, per això, després en parlarem d'això, exacte. Sí. És això, que el coneixement s'ha generat en base a unes dades que no inclouen a les dones. Una mica més de la meitat de la població, per cert. No està mal, no està mal. I he deixat expressament a la Carmina pel final, perquè sembla que ginecologia no ha d'haver biaixos, no? Vull dir que és una cosa tan pròpia nostra i sembla que sí, no? Amb quins aspectes? Abans d'entrar en la salut sexual i reproductiva, perquè és un meló, sí que m'agradaria continuar el que ha dit la Maria Antònia. A mi em va sorprendre molt, i potser vosaltres també, no ho sé, descobrir que el terme biaix de gènere en salut sol tenia 30 anys, de fet va ser publicat en el New England, amb una troballa que a mi em sembla que és com de perogrullo, que van analitzar 80.000 pacients hospitalitzats a 2 hospitals dels Estats Units ingressats per infart o per angina, per Angor. I van veure que en els homes s'aplicaven moltes més tècniques per arribar al diagnòstic i se'ls feien molts més tractaments que a les dones, però una diferència entre un 15 i un 50% més pel fet de ser home. És a dir, que en les dones s'aplicava un esforç terapèutic o diagnòstic inferior. I aquí va sortir el terme biaix de gènere, i jo quan ho vaig llegir vaig dir, uau, jo no n'he sigut conscient fins fa relativament pocs anys, no? Diríem, atrevessant aquesta mirada cap a la salut sexual i reproductiva, jo sempre dic, venim d'una cultura mèdica molt androcèntrica, molt patriarcal, on els metges, habitualment homes, durant dècades han decidit sobre els cossos de les dones i on fins fa relativament poc no s'entenia la dona com a subjecte de dret, sinó com a objecte. Jo sempre dic que en recerca la dona no ha sigut interessant per l'home. Sol en els elements reproductius, òbviament, però la resta ha estat invisible, ignorat. La dona no ha existit en la recerca, en els fàrmacs, en la psiquiatria i allà on miris. I jo sempre dic, a més, que això és una mirada transversal, és en salut, però és en arquitectura, és en economia, és en docència. I jo recordo arribar a una sala del meu hospital, a la sala on es fan les exploracions ginecològiques, és un exemple quasi absurd, però que a mi em segueix sorprenent que segueixi passant cada dia. I és que la taula ginecològica està orientada cap a la porta d'entrada, que és un passadís públic on el pastell quasi mai funciona. I entrar allà i veure, diu, però per què no giren la taula? I tant. O sigui, l'arquitecte que ha decidit posar la taula, dic l'arquitecte o a algú no se li ha ocorregut que es pot girar la taula perquè el passadís s'obre i per allà passa qualsevol home, dona. Sí, totalment. Això passa cada dia en les nostres consultes i ningú ha parat a pensar quina és l'experiència de la dona quan està en posició ginecològica absolutament desprotegida. Hem parat, totes les que som dones, sí que ens hem parat a pensar si realment és el més còmode i adequat, no? Entre altres coses, però... Aquesta reflexió és de fa molts pocs. Bé, vull aprofitar per donar la benvinguda a la consellera Eva Menor, gràcies per acompanyar-nos. Bé, partint d'aquesta base del que significa el biaix de gènere, el problema és un problema de dades, de protocols, de cultura del sistema, ja una mica ho hem dit, no? Però és l'ou, la gallina, quin és on posem el focus? No sé si aquí s'atreveix. Blanca. A veure, jo diria que està a tot arreu. O sigui, exactament a tot arreu. Si no, hem de començar per la recerca. Si no hi ha recerca, no hi ha informació. Si no tenim informació,
no la podem ensenyar. I llavors no pot estar en els protocols, i llavors, com que no l'ensenyem, no la practiquem i és un peix que es mossega la cua. Però ara ja tenim suficient informació com per saber una cosa que ho sap tothom, que som diferents. Un nen de 2 anys passes per allà i diu, ai, mira quina senyora, però no diu, ai, mira quina persona. Llavors, o sigui, ja es distingeix, som, òbviament, ja genèticament som molt diferents, físicament som molt diferents, i el gènere, des de que naixem, que ens va estar allà matxacant i ens està configurant, no? Per tant, és obvi que som diferents. Llavors, això, i a més a més, ara tenim moltes dades científiques que ens diuen que les manifestacions clíniques, per exemple, de l'infart de miocardi, que és la primera que es va, diguem-ne, com publicar, els cardiòlegs van molt més un pas per davant, són diferents. No que el dolor sigui tan diferent. Totes les dones que tenen un infart de miocardi, la majoria de dones que tenen un infart de miocardi també tenen dolor, El que passa que normalment tenen altres, diguem-ne, els dolors poden ser diferents, no sempre és opressiu, precordial, que va al coll dels braços, sinó que a vegades és, doncs, no sé, una molèstia, palpitacions, una punxada, pot ser diferent, però a més va acompanyat d'altres símptomes que potser són els més importants per la dona, una mica el que deia la Gemma. Va acompanyat d'ofec, de cansament, de palpitacions, i potser jo em queixo d'ofec, o em queixo que no arribo a les meves tasques, o em queixo de que vaig cansada. I això s'interpreta malament. Si no es coneix prou, clar, això és el que preocupa la dona. Si nosaltres no interroguem, i ja ha tingut algun dolor aquests dies, hi ha alguna altra cosa, li faig un electrocardiograma, si no investiguem prou, se'ns passa per l'infart. I aquesta dona serà diagnosticada més tard si no es mor pel camí. I això fa que també fem menys exploracions, perquè, clar, és que no deu ser, i al final s'acaben fent menys exploracions i al final el pronòstic pitjora. I qui diu l'exemple de l'infart, hi ha molts més exemples. L'asma bronquial, que és una patologia greu que pot matar, l'asma bronquial greu és molt més freqüent en les dones i la resposta al tractament a l'asma bronquial és molt pitjor en les dones. S'han de donar tractaments molt diferents, però al mateix temps genera més ansietat a les dones. Per tant, quan hi ha una dona que s'ofega molt, a vegades s'ha de dir, és una dona que està supergreu i l'haig de tractar molt, o és una dona que està més ansiosa perquè pot tenir alguna cosa greu o perquè ho viu pitjor i no l'haig de tractar tant. A vegades es planteja aquesta dubte, perquè no es coneix prou. Llavors, el que vull dir és que hi ha moltíssimes diferències que no estan als protocols. No sé ben bé per què no estan als protocols, perquè ja es coneixen aquestes diferències. Llavors, han d'estar als protocols. Llavors, falta que ens ho creguem. Quan fem recerca, i aquesta xerrada que estic fent aquí, això que estem fent aquí, ho fem 50.000 vegades. Jo m'he passat tot l'any passat explicant el llibre i 50.000 xerrades que fem totes nosaltres, i no hi ha ningú que no ens cregui, o no hi ha ningú que ens digui què diu aquesta quina bajanada, no? Tothom pensa que és veritat, però a la pràctica després ningú no ho fa. Quan han de fer un estudi, ho fem tots junts perquè és més pràctic i no separem homes i dones. Quan hem de fer una atenció, ningú no es para a pensar, ostres, el fàrmac aquest és el millor que l'haig de donar, el diagnòstic aquest no serà que sigui diferent? Això, en el llibre no hi ha cap diferència. Potser és que l'haig de buscar no sé, el PubMed o alguna font de dades. Doncs falta aquesta, diguem-ne, aplicació pràctica. I aquí m'extendria fins al final, perquè hi ha 50.000 exemples, però ja dic que des de la legislació fins a la fiscalització de la legislació fins el que hem dit fins ara, no? Les companyies farmacèutiques, tot, o sigui, és tothom que s'hi ha de posar. I s'hi ha de posar vol dir posar-s'hi de veritat. No, ai, quina curiositat, fixa't tu que les dones són diferents que els homes. Totalment. No, però que a més heu dit una cosa molt interessant, que no s'han fet assajos, no? Estudis, no s'ha tingut en compte la dona. Per què no s'ha tingut en compte? Perquè, digues. Aquesta me la sé. Vale. A veure, parlar una mica d'història d'això és, d'entrada, perquè les dones eren invisibles quan la industrialització va esclatar, que va ser un progrés importantíssim. Les dones estaven a casa i no estaven enlloc, i a més els hi feia por que poguessin ser teratogènics els medicaments i per tant millor no estudiar. Després ja els hi donem igual medicaments, però sense estudiar. O sigui, això va ser el punt de partida. Perdona, perquè tu que ets experta en això, has dit una paraula que jo m'he quedat igual. Has dit trato què? O sigui... t'explico. Sé que no tots... Demano disculpes. No, perquè... Sou sanitaris i sanitàries. Fer mal al fetus, no? I malformacions. I just quan jo vaig néixer va sortir el tema de la talidomida, no? L'escàndol de les malformacions.
Llavors es van tancar, havien tret una mica el nas les dones, les que es van prendre l'antiemètic, i clar, ràpidament es van tancar totes les portes i ho va liderar als Estats Units, que ens va una mica al davant. Espero que segueixi avançant molt. Llavors, i Europa també. Llavors, després es va dir, no, s'hi han d'anar incorporant dones als estudis, però hi havia molta recança després de la talidomida. Allò va durar, no sé, 20 anys. I quan ja hi havia algun científic realment que va voler entrar en el tema, van veure que les diferències eren molt grans. I aquí va tenir un paper importantíssim la FDA, l'agència reguladora als Estats Units, i la primera dona, i d'això tant de bon puguem parlar, que jo cada vegada ho tinc més clar també aquest tema, la primera dona presidenta de l'NIH, que és realment on es fa més recerca independent, o sigui, no de la indústria ja programada, sinó d'investigadors que ho fan amb fons públics. Són els que tenen més fons públics del món dedicats a recerca. I allí ja no es donava ni una beca si no s'incloïen dones. I d'això us parlo de finals del segle XX, 94 o 95. L'any 93 és l'any en què l'Institut Nacional Americà diu que en lloc de recomanar que hi hagi dones, obliga a que hi hagi dones, no en paritat, que hi hagi alguna dona en l'estudi de recerca i també les minories ètniques. Com si la població de dones, que són més del 50%, fóssim una minoria ètnica en el mateix grup, que entenc perfectament que han d'estar inclosos tots, però és que, clar, s'havien oblidat el 50% de la població, i no en paritat. I a mi em segueix semblant impressionant, 1993. Però això realment creieu que... O sigui, aviam com ho dic, perquè al final un metge, jo vull pensar que quan fa una investigació clínica, o sigui, no sé si és un problema d'ego, que si algú demostra que allò que havia dit aquell altre metge, no, com dirà que era erroni l'assaig, no? O sigui, va per aquí una mica o és simplement ignorància, perdoneu els homes que esteu aquí, supina, o no sé, és intencionat? O sigui, no, és que no ho puc entendre, el per què. O sigui, evidentment, arriba un moment que es veu que la dona, per hormones, pel que sigui, dona una resposta diferent a uns tractaments. O sigui, que no hi hagi algú que digui, ostres, justament per això vull investigar-ho i vull veure els resultats. O sigui, Em deixes posar un exemple? Sí. Lecanemab és un anticòs monoclonal pel tractament de l'Alzheimer que té molt pocs anys, no sé, 3 anys o així. També es va publicar al New England i és un avenç importantíssim perquè endarrereix la progressió de la malaltia en unes fases determinades. I es va publicar, crec que era el 2023 o 2024, els resultats de l'estudi. Fa que això que s'enlenteixi la malaltia, un 27%, crec que era la xifra de la població. Hi havia 1.700 pacients i el 50% dones. Dius, uau, 50%. Bueno, pues resulta que les dones tenen el doble d'Alzheimer, la prevalència és el doble que la dels homes. O sigui, 50 no n'hi ha prou. Ha de ser proporcional a la càrrega de la malaltia a la societat. Bueno, s'acaba l'estudi i tot, $26.000 el tractament anual del pacient. A Espanya encara no està comercialitzat, però ja es deu estar aquí negociant el preu. Doncs, diu, mirem retrospectivament què tal, i homes i dones. Retrospectivament, no es va dissenyar per veure diferències, doncs es va veure que era efectiu amb el 12% de les dones i amb el 43% dels homes. Però això vol dir que sol funciona en aquestes proporcions? No, no ho sabem. S'ha de fer un altre disseny per veure les diferències. Llavors,
Abans la presidenta del grup 7 ha parlat d'economia. Sí. L'impacte de fer bé els estudis, de fer bé i de veure aquestes diferències, i això ha anat al Fòrum Econòmic de Davos, que hi va cada any, i va dient el mateix, i aquí seguim fent-ho subòptim, diria, augmentaria el PIB dels països. I crec que tu també has fet referència a alguna dada d'un economista d'aquí. O sigui, quan a la història de la medicina i la sanitat fer-ho millor és més barat? Ha passat alguna vegada això? Doncs ho tenim a les mans i no ho fem. Clar. Estem exactament així. I llavors, les que t'acompanyem en aquesta taula ens hi hem posat perquè estem escandalitzades des del primer moment, però portem ja 3 anys treballant i 1 any en la societat, que m'agradaria parlar-ne, voldria fer una crida perquè us feu socis i sòcies, sisplau, i ens ajudeu a que ho canviem entre tots i totes. És impossible que si estem així des de finals del segle XX, que això sigui un canvi ràpid, però és que és urgent. Clar, i tant, i tant, i tant. És molt important. Perquè, a més, hem parlat de lleis també. Hi ha lleis que obliguen i no s'apliquen, no? No sé si alguna s'atreveix a parlar d'aquest tema. Per què havent-hi lleis que obliguen a posar una paritat amb els estudis clínics a les dones no es fa? I no sé, potser ens ho dirà la consellera després. Sí. Perquè no, també tenim altres lleis també que tampoc s'apliquen. Però Sí, la llei d'igualtat de 2007, que probablement la consellera ens en pot parlar, no? amb més coneixement, ja obliga, no? D'aquí la importància d'obligar, no? Tot i que obliga tampoc no hi ha canvis, no? Perquè obliga a tractar, no? I en igualtat de condicions a totes les persones, i també afegeix a formació de professionals per tal de poder-ho fer. I això no s'està fent. I ara ho estem fent d'alguna manera, no? Estem fent una formació i el que comentava la Blanca, això no ho veus llavors a les consultes. Parlàvem de les guies clíniques. Quan tu revises ja tenim una mica d'evidència, no massa, però tenim una mica d'evidència. Una evidència científica que també ve d'una base androcèntrica, o sigui que ja anem malament. Llavors, doncs, per això, a part de l'evidència científica, hem de comptar amb l'experiència de professionals i de pacients. No només l'evidència científica, perquè ja està mal fonamentada. I llavors no arribarem a conclusions verídiques, no? Llavors ens trobem amb aquests biaixos. I que llavors passi a les guies clíniques, no? Les guies clíniques és allò que ens obliga, amb més o menys, no? O almenys són indicacions d'allò que hem de fer a les nostres consultes. O sigui, no ho fem a la babalà, no? Sinó que seguim unes indicacions. Doncs revises les guies clíniques i poques d'elles hi ha aquestes variacions segons el sexe o segons el gènere. I quan parlem de la interseccionalitat, llavors ja encara queda més lluny, no? Sempre estem amb població especial o amb embaràs, no? Sempre tornem a l'època reproductiva, sembla que només això és lo rellevant, no? Llavors, doncs, si tenim una llei que obliga, per què no la seguim, no? Abans comentava que hi ha una sentència, no? Que fa que justament per al fet de no haver tingut, no, en compte aquesta perspectiva de gènere en salut, condemna una clínica a pagar una suma de diners a una dona. També jo penso que és molt important això, aquesta oportunitat que tenim de poder-ho explicar, no? Perquè si ho expliquem, llavors el lobby més potent és el lobby de pacients. Si comença a denunciar i a fer tot aquest moviment, és clar, molt el que més passa fàcil que hi hagi canvis. sovint el pacient, diguéssim, no ho sap, això. Oh, aquí estem. Clar. Que dius tu, no sé, te'n vas d'urgències, amb un suposat infart i no t'ho detecten i et diuen cap a casa pren-te, no sé, un calmant i t'acabes morint a casa teva, no? Que això ha degut passar alguna vegada. Bueno, doncs ja està, t'enterren i adiós. O sigui, no... Ara es comença a saber, però no se sap, doncs, amb les infeccions, amb l'asma que deia, amb la parada cardíaca, o sigui, bueno, amb tot, que és el que deia la Maria Antònia. Se sap amb moltes coses i a moltes altres no sé, no se sap perquè no s'ha mirat. És a dir, que s'ha mirat. Llavors, jo una mica, respecte a això de les lleis, o sigui, el que voldria dir és que una llei és un paper.
És un paper, per dir, no, és un document i no serveix de res si no s'aplica, no? Igual que un currículum que hi hagi o així. Si no s'aplica, no serveix de res. Llavors, això s'ha d'aplicar de veritat. Per aplicar de veritat cal recursos. Recursos vol dir diners. Diners i moltes altres coses, no? I temps. Temps i diners, fonamentalment. Llavors, una llei sense recursos no serveix de res, perquè una llei ha de vetllar perquè algú l'apliqui. Llavors, perquè algú l'apliqui, s'haurà de fiscalitzar. Si no l'apliques, no tens la subvenció. Si no l'apliques, tens multa. Si no l'apliques, no passes l'examen. Si no l'apliques, no pots ser professor de la universitat. O sigui, ha de ser, hi ha d'haver una conseqüència. Per tant, hi ha d'haver algú que la faci, això és algú que ho ha de fer i estem. I després, què és el que deia la Gemma? Hi ha d'haver una formació. Si no hi ha aquesta formació, com poden explicar els professors a la universitat si no ho saben? Com poden els pacients demanar-ho si no ho saben? O sigui, ja des de l'escola hem de saber que tots som diferents. És una cosa que a de la igualtat tots som iguals, tots tenim els mateixos drets, però tots són diferents. Llavors això s'ha d'aplicar, i s'ha d'aplicar doncs això, que s'obligui. I amb qui diu la formació doncs ha de sortir els exàmens, i si no, suspens, i no passes al MIR. Llavors, o sigui, fins que no s'apliqui d'una manera real, suspenent un examen, no donant-te una subvenció, doncs no ho farem. I creieu que aquí la tecnologia, la intel·ligència artificial, per exemple, ens pot ajudar amb això? O sigui, perquè vosaltres que esteu a hospitals i, bueno, més que res pel viatge, perquè suposa que també diuen que la IA té viatge, però podria ser una manera... De la no sé. IA és el mateix algoritme amb el que hem pensat fins Clar, ara. no, està clar, això està clar. Perquè a on anem és Clar. que la visió... Jo sempre dic, la ciència no és neutra. Estudia el que li interessa i troba el que li interessa. I hi ha coses que no li han interessat mai. I hem arribat abans a la Lluna que a descobrir... Jo ho llegia en el meu àmbit, jo veig el meu àmbit, no? La descripció anatòmica del clítoris és del 1998. I ja havíem anat i tornat a la Lluna i a Mart i a no sé quants llocs. I el 50% de la població... Fins al 98 no es va saber el que era? La primera uròloga australiana va descriure, o sigui, de l'època no de Vesalio, ni dels romans, ni dels grecs. No, o sigui, una uròloga australiana el 1998, per favor. Però com això tot, el primer anticonceptiu, tinc una diapo aquí, el primer anticonceptiu... És veritat que volies ensenyar. És qual, no la necessito. Masculí, estudiat en ratolins, d'ús, o sigui, d'efecte temporal i que no afecta el desig sexual, és publicat de l'any passat, en ratolins, El que ha importat a una part de la població no corresponsabilitzar-se d'això, perquè no hi ha cap estudi d'això. No hem parlat d'aquest tema, però si hagués passat amb una medicació, bueno, hi passa, no?, que redueix o anul·la el desig sexual de l'home, aquí sí que s'hi posen recursos, no?, perquè no passi. La inversió que hi ha en tractar el tema del desig sexual en l'home i en la dona és brutal, la diferència en recerca. Curiós. O sigui, la ciència estudia allò que li interessa i el que hem de canviar és el focus. Ens interessen moltes coses, per això és important que hi hagi veus plurals, també és important. Jo sempre dic que el fet que hi hagi dones en la medicina no ens salva, però ajuda a tenir una visió més plural i canviar els interessos o les prioritats. Portem 20 segles pensant que com que les hormones ens invaliden o no es confunden, fora hormones, fora dones. I això fa que no tenim coneixement. Ja no et dic l'embaràs, és que ni en la dona. I jo també llegia una cosa que em sembla tremendament sorprenent, i és que també en ratolins d'aquest any s'ha vist que si la quimioteràpia, el tractament del càncer es fa en fase estrogènica, primera fase del cicle, hi ha més vasodilatació i per tant el fàrmac arriba millor als teixits, és una de les coses que més impacta en supervivència en animals. Flipo. O sigui, el 50% de la població o més tenim càncers a diari i a ningú se li ha ocorregut valorar l'impacte de les hormones femenines. És a dir, en quina fase comença la quimioteràpia? És sorprenent la falta d'interès. Ja no et dic en malalties com malalties del sòl pèlvic que afecten el 50% de la població als 50 anys. Nadie habla de la incontinència urinària o de la manca de desig sexual, o de la menopausa. Hi ha tanta falta de coneixement perquè no s'ha estudiat, perquè no ha interessat, i perquè no s'ha invertit. No s'ha invertit en recerca, no? Llavors, tot això és com una cadena, no? I s'ha de trencar, però s'ha de trencar en cada punt. És a dir, jo sempre dic que cadascú des del seu àmbit i tots sentats aquí, cadascú des del seu petit àmbit, hem de transformar la mirada. Quina suggerència des del vostre àmbit
faríeu de cara a poder començar, no? Perquè és això, algú ha de començar, tenim lleis, tenim... No? Di Maria Antònia, digues. La meva resposta no és exactament a la pregunta que has fet, però sí el que hem fet nosaltres, que ens dediquem a aquesta activitat perquè veiem la necessitat. Això ho fem sense cap salari ni cap història, no? Llavors, perquè pensem que per alguna cosa s'ha de començar. Llavors, des de la societat, perdoneu-me, però la venc perquè és que sí que indirectament respon a la pregunta que has fet. El que volem és ajudar primer a obrir els ulls, que és el que estem fent avui una mica i que és el que ens va fer algú a nosaltres amb el seu dia o un treball científic. I després preparar eines. Aquí va començar la Blanca ja claríssim amb tot el relacionat amb l'assistència i anem fent decàlegs, ja portem 3 i aviat 4, si contem l'informe, no? Per dir, és horrorós, això no pot ser, ho hem de canviar, per on comencem? Doncs tenim ja treball que hem fet nosaltres que pot ajudar a anar una mica acompanyat en aquests primers passos. I ara valorarem doncs, aquest primer, que va ser idea de la Blanca i que ens hi vam sumar tots els hospitals. Aquesta és una altra, que tenim Comissió de Salut, Sexe i Gènere, no? I la veritat és que, clar, si això té efecte multiplicador, si totes les sòcies, que la majoria són dones, el 90% de socis, persones, membres de la societat, i que ens encantaria que s'inclogués també l'altra meitat, no anem per meitats o una o l'altra, no? Sinó a nivell global pot tenir un efecte multiplicador bestial. Això amb assistència, doncs el mateix amb recerca, que la lidera la Gemma i ja l'estem acabant i des de luego la recerca, que també hi ha eines disponibles i algunes les hem fet des de les comissions. També llavors podem començar sortint d'aquí ja. Ja tenim, però això ho fem sense cap recurs addicional, i clar, o sigui, els caps de setmana... I teniu a la consellera per aprofitar el moment. Clar. Pues això vull dir que és que treballem molt i amb ganes per canviar-ho, i que qui sigui sensible a aquest tema pues, sortirà d'aquí amb ganes de fer alguna cosa al seu entorn, vull pensar. I la ràdio. Sí, la ràdio, jo ja us he convidat, o sigui que ho teniu... Ella va bé perquè, no sé, el company que tinc al despatx, que sempre m'estava criticant, és editor d'una revista, i ara a les instruccions de la revista ja és obligatori que es tingui en compte la perspectiva de sexe i gènere, si no, no publica l'article. O sigui que ja anem millorant, Vull dir que penso que això sí. Però jo volia insistir en dues coses que una mica ha dit ella. Una és el benefici que serà per tothom. O sigui, això d'aquesta segona meitat, que sembla que siguem enemics o així, Clar. el benefici és per tothom. Hi ha l'economia, és un benefici per tothom. Si anem econòmicament anem bé, tothom. Les rebaixes que s'estalviarien, el que ens estalviem en fàrmacs, el que ens estalviem en efectes secundaris, ingressos, ja no diguem. O sigui, això beneficia a tothom. Això és obvi. El que passa que cal una inversió. Cal una inversió en recerca, una inversió molt gran inicial, cal una inversió en formació, cal molta feina. O sigui, per arribar aquí cal moltíssima feina i molts diners. Però al final guanyarem molts diners. O sigui que, ni que sigui per això, beneficia a tothom. I l'altra cosa que volia insistir és que tothom està beneficiat. La idea de la perspectiva de sexe i gènere és personalitzar segons el sexe i el gènere de cada persona. Llavors, si un fàrmac, si un estudi estudia meitat homes, meitat dones, i resulta que el fàrmac, la dosi final, diuen que és 5, però les dones tenen més toxicitat i tal, van pitjor, en realitat necessitaven 4. Doncs potser és que els homes necessitaven 5 i mig i els estem donant 5. O sigui que tampoc no estem fent bé. Llavors, això ha de beneficiar a tothom. O sigui, tots ens hi hem de sentir implicats. Això va per tothom, no només per un grup de persones molt important, el més important, però no, va per tothom, no? I al final tots ens beneficiem, a part de que també els homes també tenen, suposo que filles... Bueno, és que també us volia preguntar, perquè, per exemple, l'altre dia, no, quan preparàvem la sessió amb ginecologia, o sigui, el càncer de mama, no, que sempre ha sigut
molt feminitzat, no? I ara ja comencen a haver casos amb homes. Llavors, clar, també segur que hi ha a la inversa, no? O sigui, menys, però deuen haver casos en que els tractaments o identificar determinades malalties se'ls descarta perquè no entren dintre del patró, no? No, el biaix de gènere afecta negativament molt més, segurament majoritàriament a les dones, però també afecta els homes i a diferents col·lectius, perquè en realitat sexe i gènere és un dels eixos interseccionals, és a dir, hi ha molts biaixos. El que passa que doncs, les dones és un, i si és dona racialitzada i a sobre d'un nivell socioeconòmic baix i a sobre no parla espanyol a Espanya i a sobre té diversitat funcional, doncs va sumant tots aquests biaixos, no? Però l'home també té biaixos en salut. Les malalties Sí, amb salut mental és psiquiàtriques, per claríssim, exemple, no? l'infradiagnòstic d'algun tipus de trastorns, no? La depressió està infradiagnosticada en homes, no? I potser per això consumeixen més tòxics, no? Perquè al final moltes vegades el consum no deixa de ser una automedicació i potser per això, no? Doncs acaben amb més suïcidis consumats, que això també aquí hi ha molts biaixos d'interpretació, no? O sigui que el que dèiem, no? Que no només millorarà la salut de les dones, sinó també dels homes. És claríssim, hi ha la tira de fàrmacs que s'han rebutjat perquè en la fase de farmacovigilància han fet molts efectes secundaris a les dones, però potser molts homes eren molt eficaços, no? O sigui que si fem aquesta molt important, que ja ho hem comentat de resquitllada, no? La desagregació de dades, tenir dades, no? Estratificades i diferenciades, no? Per sexe i si pot ser doncs, per altres factors, no? Això ja ens donaria molta informació. I després que hi haguessin penalitzacions per no aplicar aquesta perspectiva, que hi haguessin indicadors, no? I que si no compleixes aquests indicadors no se't contracta el servei. Al final el que mou més el món doncs, és l'economia, no? Doncs que això toqui la butxaca probablement farà doncs, que hi hagi gent que canviï més. I després nosaltres individualment a les consultes, no? El gender care, no? Aquest decàleg, què podem fer a la consulta per anar canviant? I ara el que fem de formació, no? Que quan fem una formació què hem de tenir en compte per tenir aquesta perspectiva, no? Doncs aplicar-ho al final. No? La taca d'oli fa que tothom, no? Doncs vagi canviant i quan canvia és a la consulta, no? Si la persona que tens a davant et diu quan li prescrius un fàrmac i aquest fàrmac ha estat estudiat amb dones, doncs almenys l'altre dia doncs no ho sé, ho miraré, no? Aquest canvi ha de venir de totes bandes. I a nivell universitari, o sigui, allò que deies tu al principi, no, Blanca, que a part de que t'ho ensenyin a l'escola, que som diferents, que jo crec que això ja sí que es va ensenyant, a nivell universitari, de que ja es comenci a parlar d'això o encara estan amb... Bé, encara, aviam, evidentment se'n parla, n'estem parlant aquí a les universitats, és on hi ha el coneixement i evidentment que se'n parla, no? Però tenim el problema que l'acadèmia és molt rígida i els canvis doncs, són molt lents, no? S'ha de formar el professorat. Parlar amb les alumnes, no? Amb l'alumnat, que els semblaria una assignatura i em deien, bueno, però primer l'haurien de fer alguns professors i professores, no? Clar, això ha de ser transversal, no? I han de tenir el coneixement, o si més no fer-se la pregunta, perquè al final són gent intel·ligent, que quan els hi planteges això tots estan interessats en el tema i aplicar-ho, no? Però potser la falta de temps i que hi ha algunes especialitats que encara es coneix poc tot això, no? Llavors, a la universitat és un dels llocs on hem de començar, però també l'estudiantat, almenys a Medicina, va molt dirigit al MIR, a l'especialitat. Ja veuràs si poses unes quantes preguntes al MIR al respecte, com augmenta l'interès, no? A formar-se. Al final, l'obligació és el que farà doncs, que hi hagin canvis, també. I qui ho decideix, això? Qui decideix que el programa, les preguntes del MIR, per exemple... Hi ha una comissió, hi ha una comissió que no sabem massa qui és, però si en coneixeu... Però potser hauríem d'anar, no? No? Hem d'anar a la consellera, hem d'anar als professors... Sí, els nostres punts a atacar, no? Sí, ja és la idea que cal incidir des de forma transversal, des de la qualitat, des de la igualtat i des de l'educació, i en la resta també, però aquests tres pilars han d'anar de la mà.
I des de la Sí, no. primària. I- Si bueno, dius des de la des de la- primària, no? Totes les activitats que fan ara, no? Nosaltres com a comissió de Salut i Gènere de Vall d'Hebron hem participat a una activitat, no? Que fan a les escoles, ho hem anat a explicar, ara a la Festa de la Ciència que faran a l'abril també ho anirem a explicar. O sigui, al final, si tothom té aquest coneixement, tothom tindrà la necessitat, no? I començar des de ben petitonets i petitonetes fins a dalt de tot. Digues. Una dada d'efectes Sí. secundaris i de seguretat que no ha sortit i és realment molt impactant. Les dones tenen més efectes secundaris per medicaments, molt més, depenent dels grups que s'estudien, però molt més. Però potser la data més impactant és els fàrmacs, això s'ha estudiat als Estats Units, que han retirat per efectes secundaris, o sigui, han deixat de comercialitzar-los. Llavors, la sèrie més llarga és dels últims 40 anys. I medicaments, això que han deixat de comercialitzar, són el 350% és amb dones respecte a homes Déu-n'hi-do. retirats. O sigui, i és que com no està prou estudiat, retirar és sí, no, val. Però els motius que hi ha al darrere i això no està estudiat tampoc. Home, clar, I- podeu i per entapar tant- totalment, no? I un Perquè deuen haver com possibles demandes o reclamacions sobre el tractament, no? Les conseqüències que puguin tenir, no? Llavors això tampoc interessa visibilitzar-ho. Bueno, però no crec que s'amague i en algun cas es pot ser més clar com un medicament de l'àmbit, bueno, que es pot utilitzar molt, però de l'àmbit de lo psicofarmacològic, el zolpidem, que es va veure als Estats Units que hi havia molts accidents de tràfic, així ho explicava la top de Stanford, i ho posava com el fàrmac que més cridava l'atenció i que n'hi pot haver molts més. Aquí hi havia accidents de tràfic i De dones. sovint ho van mirar. Van dir, n'hi havia que més conduïm malament també, no? Deurien pensar, doncs normal, no? Produïa un tipus de somnolència, a part de prolongada, molt especial, amb amnèsies i coses. Bueno, el cas és, van fer inclús un full, tinc una diapo, però avui no he portat diapo, que explicaven als pacients: alerta si et passa això. Si has fet coses i ja no te'n recordes, a l'endemà de prendre's el zolpidem. Bueno, s'ho van mirar i van reduir la dosi habitual era 10 mil·lígrams, estudiada amb homes, doncs es va passar a 5 amb dones i segueix comercialitzat, però Europa alerta perquè encara no s'ha disminuït la dosi. Si no ho van fer l'últim Ara totes a mirar si estem prenent això, no? Zolpidem. I clar, dius, uau, és que clar, l'endemà ja s'hauria de dir, ja ni un sol assaig clínic que això no s'hagi vist. Pues mireu aquest és molt posterior, el de l'Alzheimer que us he dit, o sigui que, per què? Perquè què més ha de passar, no? Perquè... Bueno, és que a més, clar, quan es retira un medicament entenc que ha de passar molt temps, moltes persones, molt... Clar, es veuen els efectes secundaris en vida real i això són programes de farmacovigilància que són continus, no? I això sí, sovint es basen en dades que reporten els propis pacients o els metges, bàsicament. Bueno, ara passarem a les preguntes, al torn de preguntes, però vull per saber, perquè abans, Gemma, has dit que, crec que ha sigut tu que ho has dit, que els pacients hem de començar a preguntar quan ens recepteu alguna cosa, de dir, això ha estat assajat amb dones? És aquesta la pregunta, no? Bueno, i tantes altres, no? En compte que estic en la fase fol·licular o en la fase lútea, el que ha dit... Bueno, això ja em trobo molt difícil, que no li fem aquesta pregunta. Per exemple, amb les addiccions, és més fàcil deixar de consumir si estàs en una fase del cicle que en una altra. Ningú, almenys jo dels meus companys que es dediquen a addiccions, tampoc no ho solen demanar, entre altres coses, perquè moltes vegades l'elevat estrès fa que no menstruïs
vulguis amb el que no ho saps massa, no? Però sí que si des de la consulta demanem, no? I això hi ha diferències, no? I he de tenir en compte alguna cosa. Mira, un exemple que vaig explicar el dia que preparàvem la reunió amb un ginecòleg em va preguntar, saps si ovules? I li vaig dir, com així? Diu, i com ho saps? Dic, home, doncs no sé, se m'inflen els pits, no tinc un dolor aquí, no sé què. I em va contestar, no en tens ni idea, totes dieu el mateix i no sabeu de què parleu. I em vaig quedar, no vaig tornar a aquest metge, evidentment, però vaig pensar, com? O sigui, tu, home, m'has de dir a mi, dona, o sigui, no entenc res, saps? Vaig pensar... És el que jo deia que durant molts anys s'ha enfocat la salut sexual i reproductiva per les dones sense les dones. I no s'ha tingut en compte, però això, i com tot, el dolor de l'endometriosi que s'ha normalitzat, o sigui, pren-te una Saldeva tota la vida, és normal que et quedis a casa sense poder-te aixecar. És a dir, ho hem viscut totes, però absolutament tot. És a dir, és que és un conjunt de coses on s'ha ignorat una mica que la dona té coneixement, que la dona més és autònoma, i ja no té que en l'embaràs o nada més, el moviment que ha canviat la cultura de l'atenció en salut sexual i reproductiva i de l'embaràs són les dones, no som els metges, ni les infermeres, ni les llevadores, són les dones, que han reclamat que l'embaràs no sols és la taxa de cesàries, la taxa d'episiotomies, que també és una experiència absolutament transcendental que durant tota la vida t'impactarà i que avui hi ha coneixement neurocientífic de què impacta en l'arquitectura neurològica, és a dir, hi ha canvis neurològics documentats per ressonància, per l'embaràs, pel part, per la criança, per la lactància, i que a més tenen moltíssim interès per entendre, a més, patologies de vincle, i que són, a més, animals, és a dir, passen per adaptar-nos millor en aquella etapa. Igual passa al cicle menstrual, passa igual a la menopausa, però no s'han estudiat perquè sol afecten el 50% de la població. Bé, bueno, doncs passem a les preguntes. Si em comparteixes aquest iPad, que em sembla que per aquí venen les preguntes online. Ah, és aquest? Ah, perdó, però sabia que n'hi havia algun. Bona tarda. Ah, vale, no sé si és aquest. Sí. Ah, vale, doncs res. Bé, si algú vol fer alguna pregunta, aquí endavant. Bueno, si us voleu també presentar abans de fer la pregunta. Farmacèutica comunitària, hi ha algú que m'ha cridat l'atenció des del primer dia, és amb nens antibiòtics, analgèsics, antiinflamatoris, el que sigui, a mesura que anem pujant de pes, anem canviant la dosi. Arribem a adultos és igual. Una nena passa a ser noia de 45 quilos, adulto. Un home de 120, adulto. La mateixa dosi. Com després ens podem plantejar que els efectes secundaris de la dona té més toxicitat si l'estàs d'alguna manera sobredosificant? Per què? Per què amb tants anys ningú s'ha preocupat de pensar que ja no dic ni hormona, ni distribució de greix, ni... Dic el pes. Aviam, els nens estan estudiats farmacocinèticament, que és com es mira això, i metabolitzen i eliminen més de pressa que els adults i clar, el canvi de pes més important ho fan els nens en percentatge, no? Des de que neixen fins als... Quin any has posat? 16 anys o així, no? Llavors, això està estudiat i clar, jo crec que encet és un tema molt important, que és el tipus de fàrmac. Els betalactàmics, que suposo que és el que més es prescriu, aquests no cal filar molt prim. Si parlem de la digoxina que surt al llibre, té marge terapèutic estret i se li pot prescriure, a una dona i a l'home, els dos amb 65 anys, igual pes, ja d'entrada és la mateixa dosis, habitualment. El pes és el mateix, té nivells més baixos la dona perquè el seu ronyó filtra més lent. I això també ho sabem, però és igual, donem la mateixa dosis. O sigui que no es fila encara tan prim. I després què passa? Que 5 anys després pot estar
encara amb la digoxina, que té marge terapèutic estret, que aquí sí que hem de filar prim, que el seu ronyó ha empitjorat, és molt probable, i 10 anys més tard pot seguir en aquella dosi, quan el seu ronyó no va igual. O sigui que això accedeix el que seria el gènere més... Al principi, òbviament, s'ha de tenir en compte. Parlo sense que el ronyó tingui cap patologia especial, és que filtre menys, el seu filtrat és menor. Llavors, clar, cal saber de fàrmacs, que és el que ens toca als farmacèutics que estem aquí, i no podem saber prou si no incorporem el gènere. Hi ha altres variables, òbviament. Les dones, en general, van més tard a demanar assistència sanitària. En temes com l'infart és determinant, o un ictus, que és la principal causa de mort en dones, no? Arribar més tard a urgències, on treballa la Blanca, és gravíssim, perquè els segons són vida, no? O sigui que sí que s'ha de tenir en compte, però amb nens, parlo molt en general, no em preocuparia tant com tot això que estem explicant aquesta tarda. Però de totes maneres, o sigui, penso que el que diu ella és un dels principals exemples. O sigui, les fitxes tècniques dels fàrmacs, o si no som sanitaris, els prospectes dels fàrmacs, quan els mireu, posen això, Sí. Niños, peso, ajustar por peso, ¿no? La gent molt gran o la gent massa prima. Ajustar por edad, ¿no? Niños, i després a vegades diuen gente mayor de 80 años. A vegades inclús posa insuficiencia renal o insuficiencia hepàtica, no? O sigui, posen moltes coses. Sexo no el posen. Hi ha un munt de gens diferents. O sigui, estem... Bueno, vaja, és que només mirar la primera fila jo puc dir quants homes i quantes dones hi ha. O sigui, és que és alta que sé la diferència. En canvi, no sé si és hipertens o l'edat o si és diabètic. En canvi, el sexe, que ens determina tantes i tantes coses, tant per fora com per dintre, no surt, no? Per mi és un dels millors exemples, no? Perquè surt tot menys el sexe, no? Que ja se sap, ja no diguem el gènere, que això ja, aquí no entrarem, no sabem res, no? Llavors, és això, o sigui, si no surten els fàrmacs, que és tan obvi, tan evident, hi ha tanta, o sigui, genèticament hi ha tantes diferències i se sap que hi ha aquestes diferències, no? Amb l'eliminació dels fàrmacs, amb l'acumulació dels fàrmacs, i ho saben tot això. Què estem fent? Tots aquests sou farmacèutics o sou no sou farmacèutics, però aquí estem al Col·legi de Farmacèutics i per què no ho canviem, això, no? Doncs això és el que hem de canviar, no? Els estudis, des del primer disseny, canviar-ho per tenir aquesta informació i que mai més a la fitxa tècnica deixi de sortir el sexe. I un detall, quan diem estudis, que jo mateixa crec que he parlat d'estudis clínics ja en pacients, és que els cultius cel·lulars, que és el primer experiment que podem fer amb el fàrmac, pot ser de cèl·lules d'animals macho, no? Mascle. Després, amb ratolins, amb un únic sexe, que habitualment és ratolins, conec algun cas ratolines solament perquè és molt més car investigar els dos sexes, i és el que passa també quan s'estudia a nivell clínic. Estudiar els dos sexes és més car. Jo crec que amb això ens pot ajudar la tecnologia ben aplicada, no? Però encara estem aquí. I en l'era de la medicina personalitzada que tenim ara, que és genòmica, tens hipertensió, espera, que et faig el genoma. El genoma, és a dir, l'últim pas, i el cos que representa, i el primer esglaó d'allò que és, ets home o dona, perquè això metabolitzaràs diferent, el pronòstic de tantes coses serà diferent, els efectes seran diferents, l'efectivitat serà diferent, i ens anem a l'últim, et faré el genoma abans que identificar el sexe. És una contradicció tremenda. Sí. Però hi ha coses que ja les sabem i que ja podrien estar al prospecte, no? Almenys jo, al meu àmbit, hi ha molts psicofàrmacs que ja sabem que tenen un efecte diferent en l'home i en la dona, no? La clozapina i l'olanzapina ocupen a meitat de dosis els mateixos receptors amb dones que en homes. Doncs donem la meitat de dosis, donem la mateixa dosis. Això que ho sabem, perquè no es posa al prospecte, no? Perquè ja no a la fitxa tècnica. És el que dèiem, que ja tenim coneixement, però es queda als papers, als articles. Clar, però sobretot, si mai algun dia he d'anar a algun psiquiatre, aniré a veure tu, perquè clar, si tu ets un home, si tu ets un home psiquiatre, ja estic venuda. O sigui, perquè potser no té aquesta... Saben molt, Vull dir que... Segur que sí, ho faig sense dir que... Clar, però
No, és Dius, que tinguin aquesta sensibilitat, no? Exacte. Almenys en psiquiatria hi ha moltíssima diferència, no? En la farmacocinètica i en la farmacodinàmia dels fàrmacs, no? I coses que ja no cal anar en coses molt complicades, que ja les coneixem. El que passa que desenvolupar un fàrmac, vosaltres ho coneixeu molt més, val molts diners, i una vegada el tens al mercat, ostres, canviar una fitxa tècnica, això deu suposar encara més diners. Si ningú t'obliga, per què fer-ho? clar, totalment. No sé si hi ha alguna pregunta més entre el públic. Mira, per allà hi ha un parell de braços. Bueno, moltes gràcies. La taula ha sigut molt interessant. Jo soc farmacèutica i ara treballo en el Departament de Salut Pública de la Generalitat. I bueno, estic a la part de vacunes i és molt interessant també veure el biaix de gènere en vacunes, perquè, per exemple, la vacuna del VPH està finançada, però hi ha unes edats que a partir de l'etapa escolar en les que no està finançada, és a dir, a partir dels 25 anys, si ets una dona que no t'has vacunat, i fins als 45 anys, més pareix que si no ets un home que té sexe amb uns altres homes o eres una treballadora sexual, la vacuna del VPH no està finançada per tu. És a dir, que ahí queden moltes dones que no estan vacunades, que la recomanació és que se vacunen, però que la vacuna val quasi 200 euros. És a dir, això impacta després també, que hem parlat molt d'economia, que és una cosa també molt interessant. Després sempre diuen que les dones són més pobres. És normal. Hem de pagar molt. Bueno, i això no es canvia. Vull dir, ara l'any passat van canviar les pautes de BPH, van incloure també els nens en etapa escolar i continuem sense ficar les dones. Vull dir, ja coneixem això, no? Hi ha polítiques, hi ha departaments d'igualtat. Bueno, què s'ha de fer més per garantir el dret a la salut realment, que és el que no estem garantint, perquè ens deixem a la meitat de la població, literalment. O la profilaxis preexposició de l'UVIH, igual, passa el mateix. Només si ets un home que té sexe amb uns altres homes o si eres una treballadora sexual. Que jo he tingut pacients, jo he sigut farmacèutica comunitària, i he tingut pacients que me diuen, bueno, si la prostitució és una cosa que és allà legal, per què no em presento i dic que sóc prostituta? I pensava, bueno, pues a lo millor és la revolució, no? En fi, no sé. Molt bé, gràcies. No sé si voleu dir. Un comentari ràpid. Crec que això és sortir-se del tema, vull dir, no és ben bé del que estem parlant aquí, però ho dic perquè tenim la sort que a Catalunya es fan sistemes d'avaluació i posicionament de medicaments amb implicació dels professionals. Això des de fa pocs anys, però crec que és algo molt útil amb els experts amb el tema, no? I llavors, el que no pot canviar a Catalunya, i això depèn de la evidència científica i la relació cost-efectivitat, o sigui, jo he estat implicada 10 anys en aquest procés i us asseguro que vaig estar molt satisfeta que el meu país realment no es deixa de finançar cap medicament amb una relació cost-efectivitat favorable. Què vol dir això? Que aquells diners aporten salut o impliquen menys efectes secundaris del que sigui. Ho he viscut en primera persona. Però hi ha un filtre previ i no és que vulgui passar la culpa a ningú. Hi ha el filtre de què aprova el Ministeri de Sanitat per les diferents autonomies. Llavors, allí no ho conec en primera persona, però aquestes relacions que quan te toquen a tu i les conec, alguna vegada m'ha tocat, dius, ara he de pagar 200 euros. Això està estudiat, no es fa arbitràriament per estalviar. De veritat que no, si no jo no hauria estat 10 anys fent aquella feina, segur. T'ho dic perquè hem d'averiguar, si tu estàs al Departament de Salut, pots saber amb més precisió que nosaltres segur
en quin moment es va prendre aquella decisió i en base a què? Perquè hi ha motius al darrere, saps? L'altra cosa és que tu surtis perjudicada si vols rebre el medicament i s'ha de pagar. Però i hi ha professionals, insisteixo, sobretot a Catalunya. De vegades, o sigui, els recursos en medicaments en concret són tan enormes els que cal. Penseu que, per exemple, jo que he treballat tota la vida a Sant Pau, era la segona partida pressupostària després de recursos humans. No, els recursos no són infinits i ara podríem entrar en altres temes. I llavors els recursos s'utilitzen en casos que realment és inqüestionable i que una sanitat com la nostra no es pot permetre que, depenent diríem, els recursos de la persona, sigui tractat o no en un cas que és claríssim. Però és veritat que hi ha casos límit, com pot ser aquest, i no és perquè siguem dones. Això n'estic 100% segura. Saps? Està clar una cosa que sí que és de veres que, òbviament, hi ha una cosa que és cost-efectivitat, no? Però crec que a voltes, jo no parlo a nivell de Catalunya, potser la decisió ve de més enllà, jo no ho sé tampoc, però que hi ha molts límits, és a dir, han hagut casos, jo he tingut casos de dones que han tingut sexe en unes altres dones que estaven infectades i no han tingut dret a la vacuna. És a dir, i què passa? Que en aquests casos hi ha inequitats en salut, perquè depèn del cap on tu vagis, si aquesta metgessa té un poc de perspectiva en gènere o tal, pot donar-te una mà i dir-te, mira, te posa la vacuna encara que no la tingues finançada, però depèn de si te toca un altre metge o una altra metgessa, passa que no te la fica i l'has de pagar. I això és bastant habitual en la farmàcia comunitària, se veu bastant. O sigui, no sé. Bé, això, tenim més preguntes. Tenim una del Jordi Alegre, des de streaming, que diu que des de la farmàcia observem que dintre del biaix de gènere tampoc es té en compte que a partir d'una edat avançada el número de polimedicats i de crònics augmenta exponencialment i que són les dones majoritàriament les que estan en aquesta situació. A part d'això, hem dedicat molt de temps en el tipus de salut assistencial quan la dona en l'àmbit comunitari és la que hi més present i és especialment en l'àmbit de la cura i la prevenció. La pregunta és que des de la farmàcia i com a farmacèutics comunitaris, què creuen que es podria fer? Que unes preguntes més difícils. Bueno, jo, ara quan has dit això de la gent gran de la recepta, a vegades m'ho miro i penso, espero que no s'ho prengui tot. No, si s'ho pren tot, no? I clar, a vegades el que faig jo a les consultes és fer neteja. Dic, fem neteja, no? Això per què ho pren, no? Jo, des de la consulta, tot i que siguin d'altres especialitats, el que faig és revisar tots els fàrmacs que pren, per què els pren i si ha de continuar-los prenent. Llavors, a vegades és més feina, perquè això em representa a vegades contactar amb algun company, aviam, no? Perquè realment el que a vegades passa és que anem acumulant i ningú treu. Jo penso, no, doncs, que des de la farmàcia també es pot fer alguna cosa similar, no? Doncs passa que també és més temps, no? Què és el que pren, per què ho pren, no? Si el metge li ha dit moltes vegades, doncs són tractaments de curt terme i els continuen prenent, ens en faríem creus, a vegades donem unes explicacions que no hi ha ningú que les pugui entendre, no? I llavors, doncs, moltes vegades es queda un medicament eternament quan no s'ha de prendre, o sigui, hi ha una cosa aterrada molt a terra, el que jo faig és agafar la prescripció i revisar, no? Perquè... No, Bé, suposo que depèn de quina farmàcia també, no? Perquè de farmàcies de poble segurament potser és més, o de barri, és més fàcil conèixer aquella persona, veure, tal, i amb altres, doncs, que són persones més passavolant, que tampoc tens per què tenir-ho, no? Després de ser passar volant, també aprofito per dir que en qualsevol moment és el moment per fer-ho. Vull dir, ara Urgències està començant a fer un programa, però és un programa així molt pilot que, clar, porta temps i això implica costos.
A urgències ve molta gent gran, molta gent molt polimedicada, amb efectes secundaris per això. També les dones molt més, i a més tenen aquest rol de cuidadora que fa que després, si es cauen, no les cuidi ningú i han d'anar a una residència. No? Vull dir, i també hi ha diferències en aquest sentit, no? Vull dir que les conseqüències d'una caiguda en una dona és diferent que les conseqüències d'una caiguda en un home, o les conseqüències dels efectes secundaris d'una polimedicació també poden ser diferents, a part de que sigui més freqüent amb les dones. Però també des d'urgències pots revisar, no? Vull dir, perquè està prenent tot això, no? Si potser no l'estava fent bé. Vull dir, des de qualsevol punt s'hauria de fer. El problema és el temps. Clar. Però ho hauríem de fer. Teníem un aquí al darrere, després passem aquí davant. Mira, jo sóc la Judit Camargo, he estat molts anys treballant a la indústria farmacèutica. I hi ha un dubte, i és que quan es fan els assajos clínics, en realitat, quan es fa el que és el recruitment, no? La selecció dels pacients, en general, idealment ja interessa que hi hagi homes i dones a tots els estudis clínics des d'una perspectiva farmacèutica. Un altre tema és que s'estudin després els resultats per separat, que això el que faria seria duplicar, no?, el nombre de pacients i, per tant, encarir uns assajos que ja són d'entrada bastant cars, no? I perquè no es fa per una raó de desconeixement, de que no es vol, etc. En qualsevol cas, els pacients que van als assajos clínics són voluntaris. Jo em pregunto si és possible que les dones vagin menys de voluntaris als assajos clínics. Perquè és possible que les dones no estiguin interessades en que experimentin, no?, amb elles, per exemple. Vull dir, escoltant una mica les vostres converses, perquè en realitat nosaltres, per exemple, jo ara em dedico més a cosmètica i fem assajos in vivo també, o sigui, amb persones, i ja mirem que hi hagi homes i dones i que estigui compensat, i depèn una mica de l'estudi, la veritat. No... Però no hauria de dependre de l'atzar, de que si aquella temporada tenim més temps perquè és estiu. Ja, És a dir, perquè l'evidència científica ens demana una forma de funcionar com en un estudi randomitzat, que vol dir que un el poses aquí i un el poses aquí. Punto pelota. No pots posar-ne dos aquí, perquè és que a mi m'agradaria estar en el grup que li toca el medicament, no? No, però a tu et toca l'altre. I no fer això invalida l'estudi. Però per mi el tema és que és possible que no hi hagi tantes dones. Bueno, hi ha dificultat d'accés. Ho pregunto només per desconeixement. Sabem que hi ha una dificultat d'accés, no? Que prioritzaran anar a buscar la criatura a l'escola bressol que participar en un assaig clínic, a cuidar a la mare, no?, doncs, que està en una residència i anar-la a veure cada dia, que participar en un assaig clínic. Hi ha aquest problema amb l'accés, però si hi hagués una necessitat imperiosa perquè sortís el fàrmac al mercat, que hi hagués estudis desagregats per sexe, perquè quan ho planteges, fàrmacs que surten al mercat ara et diuen no, clar, és que això implica fer el doble d'anàlisis. El doble és fer 2 estudis, no? Clar, és molts més diners i clar, una eina molt més alta. Però això, per exemple, perdona, Gemma, això que deies de que prioritzem totes, la família i les cures, ara dic una barbaritat, però si es fes com un jurat popular, per exemple, o quan et toca anar a fer de president de... No? O sigui, t'ha tocat, has de fer-ho. Exacte. Servei a la comunitat. Et toca, t'assignen, i et dius, has estat seleccionada perquè compleixes aquests requisits i has d'anar-hi, si no, també tens, no? Vull dir que potser s'hauria de fer d'aquesta manera. Aquí hi ha l'obligatorietat també de les farmacèutiques. Si tu no li deixes treure un fàrmac, si no hi ha les dones suficient representades i a més amb el doble de mostra probablement, perquè s'haurà de fer un estudi amb una població i un estudi amb una altra, ja no parlem ja de persones trans o així, que llavors hi ha molta més complicació. Clar. Però bueno, que també s'haurien de fer per conèixer-ho, perquè si no ho fem no ho coneixerem. Independent d'això, si realment no deixa, ja espavilaria la companyia farmacèutica doncs no sé, de pagar-li el canguro perquè vagi calment a l'escola. Un viatge a Cancún, un viatge... Clar, o la guarderia en el laboratori, o jo què sé... O l'horari que li vagi bé, igual treballarien de 9 a 10, o igual anirien a casa a fer-li la mostra, o igual anirien a la conferència que vol anar, no sé. És una cosa que clar, s'ha d'obligar perquè... Clar, exacte. I de fet hi ha assajos on s'inclouen dones que després les dades van malament, però ja ha anat augmentant, de 0, doncs ara millor algun cas estem al 50% i diu, uau, ho hem aconseguit, doncs que potser hauria d'estar al 70, no al 50. I jo crec que fins que no implique, posi en compromís, com deia la Blanca, la comercialització, i la Gemma, doncs... No hi haurà interès. Perquè la companya ha dit que era d'una empresa de cosmètics, no? Ara, abans no. Abans.
Ah, molt bé, des del que ben interessants que hauríem de fer els assajos clínics diferenciats, totes aquestes variables que es tenen, o sigui, es té en compte el gènere, es té en compte l'edat, es té en compte... disculpa, que potser des de casa no et senten, eh? Ah, sí, Judit, que et donguin el micro, Judit. Hi ha molts factors, edat, sexe, tot el tema que dèieu de polimedicats, això, el seguiment es fa des dels hospitals, perquè el mateix assaig clínic és molt difícil fer-ho. Realment tu el que vols és estudiar només la patologia que t'interessa i estudiar només el medicament aquell en concret amb gent que no estigui polimedicada, però després la realitat és que la gent, a partir dels 40, tothom està polimedicat. Llavors, on es fa aquest seguiment? En farmacovigilància i als hospitals amb estudis observacionals, no, de seguiment, que això ho sabeu més vosaltres que jo. Però el que venia a dir jo és que jo no crec que els laboratoris tinguin un interès en que als estudis no hi hagi dones, al contrari, perquè en realitat sí que ens interessa que hi hagi, que siguin representatius de la població. Però si encareix l'estudi, no. A veure, el que esteu proposant és duplicar. Llavors això no... Posem incloure les dones en el coneixement. Clar. No, el que proposeu i el que jo penso que hauria de ser al final és fer o estudis que sí, on la dona estigui molt més representada i per tant és duplicar la població, la quantitat de gent, perquè tu al final, per tenir uns resultats, necessites una mostra mínima. I per tant necessites duplicar el número de persones que fan els assajos clínics i això és duplicar els costos. Home, amb els diners que tenen les empreses farmacèutiques jo penso que ho poden fer. I després hi ha els preus de referència també, després hi ha els preus de referència. Perquè si són productes que ja estan al mercat, per molt que tu després facis, per exemple, un assaig clínic extra, aquest medicament, per exemple, s'hauria de baixar la dosi en el cas de les dones, el que passarà és que el preu de referència no te'l canviaran perquè no serà un nou medicament. Ho dic perquè... Sí, s'està animant el tema. Si us sembla, donem més la paraula a altres persones. És bastant alt el tema, eh? Jo només estic posant sobre la taula que... Sí. Aquí teníem un altre. Jo, si em deixeu, mentre et porten el micro, tenim un altre de la Marina Sanz que diu que creieu que podríem millorar aquest biaix de gènere a la salut si la dona ocupés més llocs directius i posicions de més jerarquia que totes les professions en l'àmbit de la salut? Sí. Però tu ho dic jo. Totalment. Està demostrat que és així. Ara, la inversa també. És a dir, la dona no garanteix que no hi hagi biaix de gènere. Clar, evidentment. Segurament ho facilita. Sí, no, ja està demostradíssim que és així. Sí, soc Àngela Crespo, soc membre del grup 7, farmacèutica, i soc directora general d'una companyia farmacèutica. O sigui, el tema aquest dels assajos podríem parlar, però ja ho farem. Per mi el més important es veu que la formació és molt important. Formació a la població en general, formació als pacients, formació a la població sanitària, als professionals sanitaris, que vol dir farmacèutics, metges, professors universitaris, infermeres. Què està fent la societat o què pot fer la societat catalana en perspectiva de salut, en perspectiva de sexe i gènere per formar? Si no tenim recursos, ara tenim aquí la consellera, o sigui, penso que la formació és fonamental. Avui jo he après moltes coses, que en teoria algunes devia saber, no? Abans i no ho sabia. Amb la qual cosa, què fem o què es pot fer per formar més a tot aquest col·lectiu en general? Doncs, si us sembla, perdoneu, perquè com que no sé, queden dues preguntes i potser sí, per això, que queda allà i aquí també. Fem la pregunta i després contesteu i així ja fem el tancament. Hola, bona tarda a tots i totes. Felicitar les ponents, fantàstiques presentacions i que ens han donat llum a un tema que té molts aspectes, té aspectes ideològics, però té aspectes també tècnics de que estem fent les coses malament, i o les fem bé o les seguirem fent malament. Jo volia introduir un aspecte que crec que val la pena, que és que en la sanitat estem vivint un moment una mica especial amb tot el paradigma de la medicina del valor, on no tan sols hi ha problemes en les relacions home-dona,
sinó també en les relacions pacient-metgessa o metge. I la medicina basada en el valor, la gestió clínica, el que planteja que es troben dos experts, uns experts en la malaltia i un expert amb el patiment de la malaltia. I això ens obre una via en què segurament aquesta corrent, diríem, reivindicativa, si em permeteu l'expressió, del respecte, de la igualtat i de la correcció en el tracte a la dona pot tenir un impuls especial. Però moltes gràcies per les intervencions. Gràcies. I ara aquí també darrere de la columna, aquest senyor. Bé, jo són dues coses. Una és, farà referència no a la taula, sinó a la presidenta del grup 7 que ha fet la presentació. Respecte al que es plantejava ara d'això de la indústria i els assajos clínics, clar, la paradoxa, jo penso que no quan la indústria analitza això, és que diu, home, posar més dones i fer estudis s'ha de duplicar a l'assaig. Clar, l'anàlisi també podria ser, doncs simplifiquem-ho, fem-ho només a dones. Clar, sí, ben I no vist. posem homes. Per tant, reduïm a la meitat a la despesa. Ben vist, ben vist. Clar. No, jo no estic gens d'acord. És una paradoxa, però vull Va de broma. que si la discussió és aquesta, Com l'han d'aplaudir. podem expulsar per l'altra banda. I l'altre tema era, el de la presidenta del grup 7, que a mi m'ha entusiasmat perquè hi he vist molt entusiasme, molta empenta, molt optimisme, i llavors m'he fet la reflexió. Dic, home, a vegades totes aquestes coses les donem per suposades, però se'ns està venint a sobre temps negres, temps molt negres, que a més afecten a la sanitat. Jo ara acabo de llegir que Argentina té l'honor de que per primera vegada en fa 25 anys ha aconseguit augmentar la mortalitat infantil després d'aplicar una sèrie de programes que han afectat l'assistència perinatal. Llavors, jo quan he escoltat a la presidenta dic, home, veig aquí molt entusiasme, molt tirar endavant, molt fer coses, però tinguem en compte que per fer totes aquestes coses necessitem tindre el monstre a ratlla. Molt bé. Voleu contestar? A veure, si fem una mica de resum, perquè Déu-n'hi-do, ens hem quedat així... Sobre el tema de la formació... Clar, respecte al tema de la formació, jo sí que vull dir, insisteixo amb el mateix, amb recursos. D'una banda, o sigui, hi ha d'haver recursos. Aquí ella ja ho ha explicat. O sigui, jo parlo amb el cap de setmana, quasi parlo més amb ella que amb el meu marit. No pot ser, no? O sigui, bueno, està bé, eh? No queixo. Però vull dir que no hauria de ser el temps del cap de setmana, el temps del cap de setmana hauria de ser per descansar. No hauria de ser hores extres, hauria d'estar establert en els currículums. O sigui, hauria d'estar establert com a polítiques i hi ha una cosa que, o sigui, hi ha coses que són recursos, no? Per fer formació, cal fer els cursos, tot això. Nosaltres podem muntar els cursos, o podem organitzar-los, o podem parlar amb experts, o podem proporcionar ajuda, però al final s'hauran de fer i és un temps i llavors això cal recursos. I d'altra banda, doncs, els que pensin, doncs, no sé, els polítics o els degans de les facultats o els qui muntin els currículums, així, doncs, hauran de, des de l'escola fins a la facultat, els que organitzin això, doncs, tardes tant temps en parir un currículum ben fet com un currículum mal fet, no? Llavors, fem-lo ben fet, no? Llavors, aquí, però clar, aquests primer hauran de tenir formació, llavors cal recursos. Sense temps i diners és difícil fer-ho. I ara quedarà invertir per després guanyar diners, no? Però ara cal invertir. Si no, al final ens cremarem i quedarà amb una curiositat, no? Llavors, no, cal això. I respecte al que deia la companya, volia dir una mica el que ha dit ell, no? És a dir, si cal el doble de gent, cal el doble de gent. I si no, estem en un estudi que és fals, que no, o és parcialment fals, o no és suficientment bo, no? Ens donaran informació, però no serà tot verídica. Per tant, si cal, perquè si no, no ho estem fent bé. Llavors, perquè sigui més fàcil o perquè sigui més econòmic, no és motiu per no fer-ho prou bé. Molt bé.
Digues, no sé si no té alguna més. Que la Gemma ha treballat molt el tema de docència en l'àmbit universitari i ara també des de la societat. Sí, no, demanaves com a societat què és el que estem fent. Doncs ara una eina, no? Una eina amb 10 punts molt simples per fer perquè de forma transversal s'apliqui aquesta perspectiva. I ara estem ja gairebé ja nascut i ara ens tocarà anar picant portes perquè ens escoltin i perquè l'integrin. Vull dir que també potser demanarem comissions d'igualtat de farmàcia que ens obrin les portes per presentar-los aquesta eina i a més també per modificar-la. És una eina viva que el que han d'anar a fer anar-se modificant per aplicar aquesta perspectiva amb la docència. I entre ells hi ha molts punts i un d'ells també hi ha la part més de governança, que és el que es pot fer, guies docents amb indicadors, acreditació de professorat, professorat que s'ha de contractar, si no té aquesta acreditació no es contracta. És la manera. És la tasca més important des de la societat catalana, és dins del context de l'Acadèmia de Ciències Mèdiques on hi ha 30.000 socis i 80 societats científiques, o sigui que ja va néixer molt transversal des del principi i invertirem, però som les que som. Sí, i al final comencem a fer aquesta feina ara a les 8 quan arribem a casa, perquè clar, durant el dia fem altres coses. Bé, ara m'agradaria, per cloure una mica la taula, donar pas a la Mercè Barau, que és la cap de la Comissió d'Igualtat de Gènere del Col·legi de Farmacèutics, perquè facis una mica de cluenda. Bueno, de conclusions. Sí, exacte. M'has demanat que... Sí, sisplau, sí. I fet les conclusions. Bueno, la primera conclusió claríssima és que la medicina té, i espero que no tindrà, una mirada androgènica i que la mirada androgènica comença a urgències, segueix amb l'especialitzada a l'hora de prescriure els fàrmacs i que realment el terme biaix de gènere apareix fa només 30 anys en el New England, que es planteja per què els problemes cardiovasculars tenen diferent diagnòstic, tenen diferent el resultat, i això fa només 30 anys. Igual com fa només 30 anys que descobreixen que les dones a Austràlia tenen clítoris. No m'has dit a Europa quan ho van descobrir. No l'han descobert. No l'han descobert encara. Això no s'ha descobert. Ho investigarem. Fes-m'ho saber. Llavors, una altra cosa que queda molt clara també, que a l'hora de comunicar com la dona sent la sintomatologia és diferent amb home i amb dona, i la interpretació també és diferent. Una altra cosa que queda clar és que els protocols s'han fet sempre pensant en un model femení. Per tant, no es compta... Masculí. Per tant, no es compta la dona ni tan siquiera el cicle de la dona, com està, si està menopàusica, si és una noia jove. Per tant, això ens ha quedat també molt, molt clar, que hem de començar a pensar en uns protocols d'actuació des d'urgències fins a l'especialitzada, en el qual es pensi també en si qui hi ha davant és un pacient dona. Una altra cosa que ens ha quedat molt clara, ja quasi per acabar, és que per aplicar la llei, que la llei ja ho fa prou bé, calen recursos, i que si no hi ha aquests recursos, la inèrcia fa que seguim amb el mateix punt que estem i que no avancem. I que mirar en perspectiva de gènere beneficia no només a la dona, sinó que beneficia a tota la societat. I econòmicament també seria molt rentable. Molt bé, doncs moltes gràcies, Mercè. Moltes gràcies. Jo el que voldria dir també per acabar és que la ciència és rigor, no? I el rigor només és possible si inclou totes les persones. Per tant, el que es necessita és això, màxim rigor, que és el que sempre ens han dit, no? Que la ciència és el rigor. Gràcies per ser aquí, moltes gràcies per acompanyar-nos, a vosaltres també, a tots els que ens heu estat acompanyant en streaming i aquí presencialment. Us convido a baixar. I ara, perdó, un moment.
Gràcies per ser-hi. Ara dic, i ara, mentre baixeu, la consellera... Estem aquí? Sí? Sí, Vale. seré molt breu. Doncs quedar-vos i que pugi, si us plau. Perdó, Bueno. consellera, ja la tenia present. Bueno, no patiu, no patiu. Sí, hola, molt bona tarda a tothom. Quasi intervinc per al·lusions, perquè no al·lusions de tota la xerrada. Bueno, primer, moltíssimes gràcies al Col·legi de Farmacèutics per fer aquesta xerrada i per parlar de biaix de gènere, que no és un tema que acostuma a passar molt sovint. Estic veient molts homes, amb la qual cosa felicitats. No estem acostumades les dones a parlar en un auditori ple amb alguns homes, amb la qual cosa estem molt agraïdes també de veure homes interessats en el biaix de gènere, que normalment ens afecta o majoritàriament ens afecta a les dones. M'agradaria començar amb un concepte, i és que és veritat, els homes no teniu la culpa de tot, però sí que sou responsables de tot, igual que ho som nosaltres, amb la qual cosa, primer missatge, volem que us sumeu amb la nostra reivindicació. Dir-vos també que la conselleria que jo presideixo, que és la d'Igualtat i Feminisme, no és de les més que tenen el pressupost més alt de la Generalitat de Catalunya. De moment. Ja m'agradaria. De fet, crec que sóc la conselleria que més vegades l'han demanat l'extinció del seu departament en seu parlamentària, amb la qual cosa celebro que amb aquestes xerrades es posi el focus en un tema molt important, que és la igualtat. La igualtat no és una ideologia, no és un principi que sostenim, no? És que tenim una perspectiva política determinada, és un dret constitucional que forma part del nostre ordenament jurídic i, per tant, no és disponible, és aplicable. Amb la qual cosa, el primer que hem de fer és complir la llei, que és el que han dit totes les companyes. Tenim un sistema normatiu dels millors d'Europa. Tenim, jo crec que una resposta en clau de política pública també de les millors d'Europa. El que passa és que ara mateix està trontollant una cosa, que és el consens polític i social, ho feia esment el company que ha parlat, i que el que vol és invisibilitzar moltes de les coses que avui estem parlant, que afortunadament han començat a visibilitzar-se fa no res. La perspectiva de gènere és imprescindible per canviar el món i a més té un impacte col·lectiu claríssim, ho han comentat elles. No apostar per la igualtat té un impacte en el PIB del 17%. 250.000 milions d'euros és el que per a aquesta societat per no invertir en polítiques d'igualtat en global. El que no s'inverteix en la salut té, a més, un impacte claríssim, i és que les dones corren risc la nostra salut més que els homes, i per tant ja no només amb això ja seria indiscutible apostar per la perspectiva de gènere en l'àmbit de la salut. Crec que és un tema molt poc conegut, però sí que crec que és una palanca de canvi molt interessant i jo us ho agraeixo molt, perquè crec que això i l'impacte econòmic que s'encarguen les companyes de l'Observatori són dues palanques que faran que els que no entren per egoisme, o sigui, per humanisme, entrin per egoisme i estiguin, igual que nosaltres, disposades a invertir molt més en igualtat. Nosaltres des del departament crec que estem humilment contribuint amb que la transversalitat de gènere sigui un principi del conjunt de la Generalitat de Catalunya. Ho volem fer també aprovant un pla d'igualtat que portava caducat des de 2022. Tindrem un pla d'igualtat en el conjunt de la Generalitat de Catalunya que el que farà és obligar-nos a nosaltres mateixos com a govern de la Generalitat a aplicar la perspectiva de gènere en tots els àmbits, evidentment de la salut, però també en polítiques d'ocupació, també en economia, perquè també companyies farmacèutiques, les dones, que som el 50% de la població, com que ja tenim sous, consumim. I per tant som un consumidor potencial, a potenciar, invertiu en nosaltres, que nosaltres comprarem medicaments. De la mateixa que es fa en temes d'estètica, no? Nosaltres som consumidores potencials perquè ens diuen que hem de consumir en estètica, a nosaltres també ens han de dir que hem de consumir per protegir la nostra salut. Invertim en transversalitat de gènere i tenim molts àmbits en els que volem fer incís, però sobretot demaneu, sisplau, que la Conselleria d'Igualtat sigui molt necessària pel Govern de la Generalitat i jo us ajudaré a que el Govern de la Generalitat hi hagi pressupostos per vosaltres. Molt bé, i tant. Moltes gràcies, consellera, moltes gràcies. I bé, per acabar, dir-vos que tenim una copa de cava que ha posat a disposició el Col·legi de Farmacèutics i Grup 7. Moltes gràcies a tots per ser-hi. Gràcies.